un interès per conèixer l'atleta. Jo tenia interès en saber per què la transició valenciana els valencianistes havien perdut. No la veu viure personalment i m'interessava saber-ho. Després, una investigació sorgís en una hipòtesi. Te planteges quina és la hipòtesi. La hipòtesi és que aquesta ideologia, el blaverisme o anticatalanisme, ha estat una ideologia funcional per a uns determinats interessos. I m'he dedicat a estudiar quins interessos han sigut i m'he basat en, clar, perquè això és ciència, necessitem teoria i necessitem empiria, dades. M'he fonamentat en dades estadístiques disponibles, en discursos, en entrevistes a líders importants de la dreta i de l'anticatalanisme per mostrar tot un elenc d'afirmacions. Ha tingut un impacte important, sobretot un impacte en la societat, en la part de la societat valenciana que té més sensibilitat pel país. Nosaltres valencians, no obstant, és un llibre de 1962, és un llibre de la ciutat valenciana del 60, la ciutat valenciana de 2012 és distinta. Des de principi, finals dels 50, la majoria de la societat valenciana se dedicava a treballar al sector primari. Avui el sector primari engloba menys del 5% de la població activa. La ciutat valenciana s'ha transformat molt, però és un patrimoni, nosaltres valencians i Joan Fuster, del poble valencià i de la ideologia valencianista. Una mostra intel·lectual insubornable d'estima pel seu país, perquè no oblidem que Joan Fuster, si haguera publicat en castellà, haguera venut més, però tingui una fidelitat important cap a la seva llengua i cap al seu país, que jo vull destacar. Per al blaverisme és catalanista tot aquell que s'estima el seu país, defensa la seva llengua, planta cara a Madrid, el qual és terrible, perquè precisament aquesta és la gent que és valencianista. Però el blaverisme ha aconseguit, en certa manera, estrangeritzar als ulls de molts valencians la gent que més treballa pels interessos valencians. I és un dels grans èxits que ha plantejat el blaverisme, però que també es pot capgirar, perquè jo, com a ciutadà, crec que precisament és al revés. Els blavers són clarament tenen una posició antivalencianista. La llengua del país valencià no sols es troba amenaçada pel blaverisme, es troba amenaçada per una política assimilacionista de l'estat espanyol. De l'estat espanyol hi ha una ideologia d'estat que es diu el nacionalisme espanyol que creu que el castellà és la llengua comuna i que els altres són vincles regionals i que els seus instruments poderosos de socialització, mitjans de comunicació, administració, estan majoritàriament en castellà. Vull recordar, per exemple, l'escassesa del valencià a l'administració de justícia espanyola. Ara, el blaverisme també. El blaverisme, evidentment, és una ideologia que diu defensar el valencià, però jo la majoria dels blavers que he estudiat parlen en castellà als seus fills. Me sembla que parlar castellà no és una bona manera de defensar el valencià. I a banda, que qualsevol societat civilitzada sap que dividir i fragmentar la seva llengua va en perjudici de la seva llengua. Els castellans no opten pel secessionisme. Els valencians tampoc els interessa saber com va acabar. Des de luego, d'entrada ha aconseguit una cosa. Negar allò que es deia de la vostra generació, que sou uns hedonistes conformistes. No. Sou gent que quan toca es mobilitza en defensa dels seus interessos i a més ho fa d'una manera nova, a través de xarxes socials, a través de nous mecanismes. És prompte per avaluar què ocorrerà, dependrà del temps futur. D'entrada ha sigut una reacció de qüestionament d'una certa partitocràcia que tenim. El problema és que és un moviment plural, divers, i falta per veure si les seves contradiccions internes aconseguissin canalitzar-les. Una part del moviment es polititza o no, encara és prompte per a avaluar-lo. No tenim perspectiva com a sociòleg, no sé on va acabar. De moment, ja puc dir que ha sigut una resposta que qüestiona aquestes visions negatives que s'afegien a tota una generació. Jo, sincerament, me ho han preguntat moltes vegades, una grandíssima indiferència i una pena. Una pena sobretot perquè és impropi una societat democràtica, se pot discrepar, se pot no comprar el llibre, se pot no llegir-lo, però llançar pots de fum, cadires, és impropi una societat democràtica. També va sentir ràbia per la absència de resposta adequada de les forces de seguretat de l'Estat.
I vaig sentir també, curiosament, una gran alegria en veure que la majoria de la gent se queda, va escoltar el discurs, i fins i tot en les dedicatòries de llibres hi hagués gent, una particular me va colpir. Me van dir dues persones, mira, estàvem en el bar de l'Aznac, no sabíem la presentació del llibre, no coneixíem el llibre, no te coneixíem a tu, però hem volgut, veient com actuen estos salvatges, comprar-lo, llegir-lo, crec que aquest és el camí. Per tant, curiosament va ser de molts sentiments, però vull quedar-me en els positius, que crec que socialment quedaren desacreditats, quan moltes vegades aquest tipus de violència havia sigut tolerada, permesa, aplaudida per sectors socials. Crec que entengueren que avui en 2012, en 2011 el cas, atacar la presentació d'un llibre és indigne. No? Jo crec que, bueno, me queda la qüestió positiva. Evidentment, fou molt desagradable, no li dona pas a ningú, però me queda la qüestió positiva. I personalment, aquesta gent l'únic que fa és animar-me a treballar més la ciència política i la sociologia per a conèixer millor la nostra realitat. Ha sigut un estímul per a seguir treballant. Jo no sé si estic d'acord en la premissa, és a dir, l'economia és molt important, però la ideologia impregna l'economia. No oblidem que ara estem en un discurs neoliberal que és ideològic. És a dir, pensar que el mercat s'autoregula millor és tan ideològic com pensar que l'Estat ha d'intervindre més en l'economia. El que passa és que es presenta ell mateix com si fos la veritat. Però fent aquesta matisació, jo crec que l'enfrontament entre valencians, que ha promogut el blaverisme, ens ha debilitat com a societat en la reivindicació front a Madrid, i en aquest sentit han pogut des del govern central atorgar-nos un menor finançament, una menor inversió i una important discriminació. Jo crec que indirectament el blaverisme, l'anticatalanisme, ens ha costat cara als valencians, no sols identitàriament, també econòmicament. Bueno, jo crec que els valencians el que hem de fer és conèixer millor la nostra història, estimar més la nostra llengua i la nostra identitat. És la millor resposta que podem donar. Jo crec que tots els pobles i totes les cultures defensen la seva cultura, la seva llengua, i pel camí de la ruptura de la unitat lingüística i pel camí de l'antivalencianisme, des de luego no anem enlloc. Anem al model que volen des de Madrid, convertir-nos els valencians en levantinos o en tres províncies, alicantinos, castellanenses i valencians. Depèn de nosaltres, de tots nosaltres, que això no sigui així. És a dir, vegem que n'hi ha molts casos, no sols a Espanya, sinó a Europa i al món, que planten cara a estats centralistes i jacobins, i jo crec que els valencians, arribada l'hora, que també es planten cara. Ara que estic trist, intente recordar.